Hola, paraules com internet, software, document Word o pendrive són conceptes de l'argot informàtic que estan totalment interioritzats entre els més joves. Però què passa amb els adults? Dominen tots aquests conceptes? Avui hem vingut fins a una classe d'informàtica aquí a la Farinera del Clot, a una classe per adults. Guadalupe, com porten això el tema del Word, l'internet, aquestes persones grans? Bueno, generalmente, bueno, aquí en la Farinera damos tres niveles de informática, un nivel básico, básico, que es de alfabetización, precisamente para la gente que no sabe nada. Y bueno, luego van avanzando, por suerte, y pues aquí estamos con el tercer nivel, que son los alumnos más avanzados de estos cursos de la Farinera, y realmente pues ya dominan lo básico, dominan el manejo de internet, correo electrónico, el chat, además de programas básicos como el Word, el PowerPoint, y bueno, y hoy están haciendo una actividad sobre Photoshop. Però aquí hi havia gent que havia arribat a aquest curs sense saber ni tenir ni idea d'informàtica. Sí, de hecho lo que hacemos la primera clase un poco para que pierdan el miedo, ¿no? Que lo que tienen es generalmente un pánico a los ordenadores. Pues lo que hacemos la primera clase es dar vuelta a los ordenadores, desenchufar todo y explicar que es una máquina que solo responde a una orden que le estamos dando. Simplemente hay que saber qué orden es que se le da. M'has comentat que fan servir Photoshop, a internet, Word. Bueno, en el primer curso es un uso general del ordenador, de sobre de qué va el Windows, abrir carpetas, mover archivos. Además de, bueno, ya un ordenador no es solo una herramienta de trabajo, sino que es una herramienta de comunicación. Y por eso también se hace mucho hincapié sobre todo el tema de internet, buscadores, el chat, bueno, todo lo que es, para todo lo que sirve internet hoy en día. ¿Y avui qué es el que están fent? Pues hoy están haciendo una actividad pues bastante complicada, porque bueno, hemos sacado una foto de cada uno de los alumnos aquí afuera y lo que están haciendo es con Photoshop recortar su silueta para luego hacer un montaje sobre un fondo, una imagen que han buscado en internet. Y la idea es que, bueno, que obtengan un montaje fotográfico ficticio para luego hacer un álbum de fotos con PowerPoint. Gràcies, Guadalupe. I ara estem amb la Pepita, que fa un any que utilitzes l'ordinador, tu. Sí. Com és aquesta experiència? Bueno, pues perquè el tenia el del meu fill i quan ell es va casar dic, doncs ara me'n compro un per mi. I així, si el faig malbé o així, pues el llenço, no tinc de donar explicacions a ningú, perquè el que és el d'ell ni el tocava, no li treia ni la pols. Però m'ha agradat, és un tema que m'ha agradat sempre i de moment faig les meves cosetes. Com portes això al Photoshop? Bueno, una mica difícil això, té de tenir molta mà i molt de domini del ratolí i costa una mica, però bueno, segons diuen hi ha gent que per fer un Photoshop triguen setmanes, llavors doncs és una cosa molt entretinguda. A mi m'ha dit un ocellet per això que tu fins i tot tens plan a Facebook. Sí, sí, però no la faig servir gaire. Prefereixo el correu electrònic, que és més directe, de persona a persona i ja està. Però tu, això de les xarxes socials no t'agrada? No m'agrada. Això de que tothom ho llegeixi no m'acaba d'agradar gaire. Doncs gràcies, Pepita. I doncs ja ho hem vist. Aquests alumnes estan a l'última en informàtica i fan bona la dita aquella, Bax, de que mai és tard per aprendre.